i després si de cas faríem un petit comentari sobre com hem fet per suposar que qui era en Josep Turon. Doncs molt bona tarda a tothom i una salutació especial a la família. Efectivament, jo ja fa uns anys, abans de ser president, fent algunes recerques sobre els alcaldes republicans de Santa Coloma de Farners durant la República i durant la Guerra Civil, em vaig trobar amb tota una sèrie de sorpreses. Primer, en una ciutat que va viure el conflicte dels primers mesos de la guerra, doncs molt diferent del que puguin haver sigut altres moments i en altres llocs, i sobretot amb uns alcaldes que tots van estar sempre al costat de la gent, procurant que no hi haguessin, que la gent no prengués mal, i realment fent una tasca en aquells moments molt difícil, molt compromesa. I els 4 alcaldes republicans tenim el goig a Santa Coloma de poder dir que van tenir un comportament exemplar i molt honorable. Clar, pel mig, com sabeu, potser l'alcalde més plorat de Santa Coloma va ser Lluís Mont, un dels 4 alcaldes que van haver-hi durant la guerra, afusellat una mica més tard de Carles Rahola, però afusellat molt al començament del 39, amb l'arribada dels feixistes a les nostres ciutats, i bé, havia quedat una mica com l'alcalde màrtir de Santa Coloma de Farners. Tots els altres 3 alcaldes de Santa Coloma, tots van ser empresonats, tots jutjats, alguns van estar anys a la presó, i tots van tenir unes vides molt complicades a l'hora de sortir. Jo, com que ell parlarà molt de l'avi, jo us vull parlar una mica de l'últim alcalde, que va ser important, en Tasnet Alsina, gran amic d'en Jesús Turon, va ser el darrer alcalde de Santa Coloma, i sempre penso que ens va deixar una imatge que passa poques vegades, el dia que entraven els dits nacionals a Santa Coloma de Farners. Tasnet Alsina va anar al seu despatx de l'Ajuntament de Santa Coloma i va estar esperant que arribés el primer soldat franquista, el qual un cop va arribar va donar la clau de l'Ajuntament. Tasnet Alsina era músic de coble i també una persona que va ser cridada a l'alcaldia per garantir una tranquil·litat entre tothom. Bé, després, malauradament, com sabeu, fruit de moltes denúncies, gairebé sempre de veïns i de bons ciutadans, doncs tant en Tasnet Alsina com el seu fill, en Josep Alsina, que va ser molt important, després ho explicava en Jesús en aquesta correspondència clandestina, com tots els altres alcaldes, en Noguer i en Jesús i en Turon, doncs van ser tots denunciats per no només els seus conciutadans, arribaven les denúncies i qualsevol expedient dels consells de guerra que se celebraven anaven sempre acompanyats d'un informe del cap de la falange local, del cap de l'alcalde, del cura párroco i del cap del destacament de la Guàrdia Civil. En Turon és condemnat a mort, després d'un itinerari que ell explicarà per diverses presons de l'estat espanyol. I durant un any viu en la cel·la dels condemnats de mort de la presó de Girona, una situació que penso que és d'una angoixa absoluta, no? Seria per qualsevol de nosaltres, de pensar que potser aquella és la darrera nit que passen a la presó, perquè l'endemà o aquella nit el vindran a buscar. I ell va tenir el seu llegat, van ser tots aquests documents, unes cartes que va fer arribar al seu amic Alsina, que també estava empresonat a la mateixa presó, però en un lloc diferent després. En Josep ens explicarà una mica com se les enginyaven perquè aquesta correspondència clandestina pogués arribar. Clar, l'important és el Turon i els escrits, però també és important que Alsina ho guardés, amb el perill que això significava, que qualsevol d'aquests documents, aquestes cartes,
etc. Un any en el que es va escrivint quan, per exemple, arribava el motorista encarregat de comunicar als carcellers que XXX eren els que aquella nit serien afusellats. És així d'estremidora la situació, i això és el que va vivint ell i això és el que va escrivint amb una prosa que a mi em va sobtar molt quan vaig veure aquests documents. Això ho hem de publicar, això s'ha de conèixer. Em sembla que és una història més que transcendeix potser només la història de Santa Coloma. Penso que és una història molt universal, un condemnat a mort durant un any que està escrivint clandestinament a un amic seu què està passant i que li explica: mira, ahir van venir i aquest i aquell i aquell altre han sigut afusellats aquest vespre. Com tu ets capaç de tenir forces, de plantar i per tirar endavant. La història crec que la sabeu. Turon finalment no va ser afusellat i bé, gràcies a això també em sembla que hi ha alguns i va amb una sèrie de successives reformes de la seva situació penal, primer cadena perpètua, després 30 anys, després no sé què, etc. Es va passar els seus bons 6 o 7 anys a la presó abans de poder sortir. Imagineu-vos haver estat un alcalde republicà, haver passat per la presó, sortir de la presó en una ciutat com Santa Coloma, de franquisme, amb un alcalde que vam tenir que va ser procurador en Cortes, que a vegades s'oblida, Santa Coloma, hem tingut de tot. Va ser president de la Generalitat, de procurador en Cortes, passant per, sobretot, alcaldes republicans, d'una història realment exemplar. La història de Turon, i acabo, és per mi també en el desastre que és la guerra i en el desastre que és la postguerra. És una mica una història que ens dona un bri de llum. Per què dic això? Gràcies a les seves germanes, a la seva filla, en Turon, que està sempre acompanyant els familiars i que els va explicant coses, etc. Bé, es mouen a través de tota la seva xarxa d'amistats, etc., de Santa Coloma, i aconsegueixen que gent que jo he vist, perquè he vist tots els consells de guerra, tots els colomenys, perquè vaig intentar fer una recerca sobre això, aportessin el seu testimoniatge, gent que fins i tot en altres casos havia dit de tot i el seu testimoni havia servit per condemnar a altres colomenys. En el cas d'en Turon no. És bestial com veus tota una sèrie de testimonis a favor d'ell, dient: escolti, aquest senyor no va fer res, aquest senyor al contrari ens va salvar uns quants. Els clàssics propietaris que potser algú té al cap a Santa Coloma, no els d'avui sinó els seus avis, efectivament crec que hem de recordar també aquesta tasca de salvaguarda de moltes vides de Turon, que va fer Turon, però que després les persones salvades van tenir també el valor d'expressar-ho, també un moment complicat de fer-ho. Això no va passar amb ningú més, només va passar amb ell, probablement perquè estava jugant la vida. És a dir, clar, a tu et ve les germanes i dius: escolta, és que s'està jugant la vida, pot fer una carta, sisplau, dient que el meu germà va ajudar-lo a vostè o va ajudar la seva família a escapar o a sortir de Santa Coloma, etc. I tots aquests testimonis jo estic convençut que van servir efectivament perquè després es pogués acabar revisant aquesta sentència. Però l'angoixa d'aquests 300, gairebé un any de viure amb la incertesa de què pot passar demà, quan l'any 39 és un any de foc i de sang a Catalunya, no és només a Girona, però a les portes del cementiri de Girona, que és on s'afusellava la gent, malauradament és una massacre d'alcaldes, de regidors, de gent compromesa amb la república, de pagesos, en fi, realment és
és un moment, i insisteixo, de Lluís Mont, també alcalde de Santa Coloma, un alcalde que també es va destacar per ajudar a tothom en aquests moments tan complicats. I jo celebro moltíssim que després, parlant amb Josep, aquest testimoni, espero que no sigui l'últim de tots els testimonis que els alcaldes de Santa Coloma van anar deixant escrits, que tenim unes memòries també d'en Josep, no seria d'en Josep Alsina, que no va ser alcalde de Santa Coloma, però sí que va estar molt compromès amb la República, el seu pare, insisteix, va ser el darrer alcalde, ens explica molt bé també tot el que va passar durant aquells moments i la terrible postguerra que vivim tots plegats. Jo crec que aquests llibres reparen, són llibres reparadors, perquè això de la memòria històrica, si només ens en recordem, i em sembla que a vegades és un exercici un punt, no diré que inútil, però penso que perquè t'interpel·li la memòria han de passar coses. Un llibre com aquest és molt trasbalsador, perquè és que llegir-lo t'adones del moment gravíssim que van viure aquesta gent, amb una enteresa, amb una manera d'explicar-ho, gens sentimentaloide, al contrari, té un to sempre a les cartes molt notarial, però alhora és capaç realment d'emocionar-te sempre que hi ha, m'hi deien, unes picades a la volia dir que aquell dia hi haurien afusellat. En qualsevol cas, va ser la tenacitat d'en Josep de treballar sobre les primeres transcripcions que havia fet l'Alsina, o fa l'Alsina que va dir-li que guardéssim totes les cartes i de poder també acabar confegint el llibre i els recursos per poder editar el llibre, que també malauradament també són importants. Jo només, i ara sí, acabo, el que seria, aquesta presentació és molt important, però torno a insistir en el que vam dir l'altre dia, el que hem d'aconseguir és presentar aquest llibre a l'Institut de Santa Coloma de Farners. És a dir, el que és molt important és que el nostre jovent a Santa Coloma conegui aquesta història. Jo soc conscient de la dificultat que té per nosaltres. És a dir, seria molt més fàcil parlar d'un alcalde de Sant Feliu de Guíxols, perquè si tu mires l'expedient del Consell de Guerra de Sant Feliu de Guíxols o dels ganxons, allà aquells noms no et diuen res. Malauradament, quan mires els consells de guerra de tots els colomencs, aquells noms tu saps qui són. Aquells noms que van denunciar aquell, que va fer l'altre, etc. Els coneixen, quan coneixen els seus fills o els seus nets, alguns dels quals ara són grans militants de la CUP, també. Vull dir que també vol dir que aquest país ha sigut capaç de fer unes giragonses molt importants. Però si els joves no coneixen què va passar, no ens en sortirem. I ara, Josep, hem d'aconseguir que el presentem a l'Institut de Santa Coloma. I moltes gràcies a ell, que ens explicarà una mica tota la història. Gràcies. Per posar-nos una mica en context, havia pensat, Miquel Borrell va posar a l'inici del seu text en el llibre la cançó d'en Raimon, l'any que jo vaig néixer, i l'he aconseguit i la tinc aquí a veure si la podem escoltar. Així ens anem posant en context. A l'any 40, quan jo vaig néixer, encara no havien mort tots. A l'any 40, quan jo vaig néixer, encara no havien mort tots. Molts es van quedar, havien guanyat, diuen. Molts es van quedar, havien perdut, diuen. D'altres conegueren
l'exili i els seus camins. A l'any 40, quan jo vaig néixer, jo crec que tots ja havíem perdut. Jo no he vist aquelles morts de ràbia, jo no he vist aquelles morts de fam, jo no he vist aquelles morts al front, jo no he vist aquelles morts a les presons. No, jo no ho he vist i tot m'ho han contat. I encara avui el meu poble ho conta, i encara avui la gent que ho ha vist amb por ho conta. No, jo no ho he vist ni vull veure-ho mai, ni a l'any 70, ni a l'any 40, ni a cap any dels anys. A l'any 40, quan jo vaig néixer, jo crec que tots ja havíem perdut. A l'any 40. Em sembla que no farà res més. Molt bé, volia doncs, fer una mica una presentació de qui era en Josep Turon. En Josep Turon, el meu avi, el pare de la meva mare, la Maria, que és aquí, jo el vaig conèixer ben poc, perquè l'any 69 vaig entrar al seminari i ell va morir l'any 74. Aquesta fotografia és de l'estiu del juliol del 74, quan ja estava molt malalt de càncer, i vam fer una mica una sortida pel far per poder veure els voltants de Santa Coloma i de la Selva, i va morir al cap de 2 mesos, al setembre. Llavors, coneixença directa, doncs aquesta de petit, durant poc temps, però realment per mi veure Josep Turon és veure una persona assentada a la taula, llegint La Vanguardia, amb el seu porró de vi, anar fent un trago de tant en tant, però també realment és una persona que la recordo doncs, agafant-me i emportant-se'm al bosc, ensenyant-me els ruscos que tenia muntats a mig del bosc, que ara resulta que un net seu sembla que també li agraden les abelles, i el veig un home així, un home inventor, inquiet, amb ganes de saber, d'aprendre, il·lusionat. Quim Torra ho comentava, deia que és un pagès il·lustrat. Realment, quan parlem d'un pagès il·lustrat, és això, aquell temps vaig trobar entremig dels llibres que corren per casa i així, doncs va sortir de moda l'esperanto. Doncs té, no un, poder té una quinzena de llibres d'esperanto i ell el parlava, s'escrivia amb gent amb esperanto, i era un pagès que havia anat a l'escola fins als 6, 7 anys, 8 anys, poder. Tot l'altre ho va aprendre ell. Li agradava molt l'àlgebra, les matemàtiques, té una lletra minuciosa, petita, molt clara, la pots llegir perfectament. I el que em va colpir molt també va ser quan vaig llegir la història de Santa Coloma, porto aquí diversos llibres, he vingut a parlar del meu llibre, però portem uns quants més, La Guerra Civil a Santa Coloma de Farners, de l'Eugeni Caireta, aquí em va sorprendre molt trobar escrits i escrits i escrits i feines i treballs que havia fet el meu avi. Quan tu penses en una casa de pagès, amb vaques, com teníem a casa, al mig del poble de Santa Coloma, teníem una vintena de vaques, també hi havia l'hort, es havia de cuidar els camps, era un pagès. Tot això vol dir una feinada immensa, tirar-ho endavant i que la casa rutlli. I, per altra banda, el veus compromès a l'Ajuntament, gestionant, quan ja ha entrat el tema de la guerra el 39, quan li va tocar ser alcalde, i va estar també a la Unió de Rabassaires, com a president de la Unió de Rabassaires de Santa Coloma, el veus ficat en 1000 assumptes.
És a dir, es donaven ordres des de la Generalitat que eren molt difícils de fer complir, perquè aquelles ordres significaven doncs, que el flequer no podia pujar el pa al preu que li donava la gana, havia de vendre a un preu estipulat per la Generalitat. Si el flequer no posava aquell preu, el constructor no volia fer la feina per al preu que també li marcava la Generalitat, i el carnisser no matava per menys d'un preu que li sortís rentable amb ell. Fer que tota aquesta gent es posés en funcionament i que treballés i que estigués d'acord i d'això, suposo que ha de ser una feinada que no la voldria pas per mi en aquest moment, perquè vol dir unes ganes, una coordinació. Per altra banda, s'ha tingut com una persona de pes, és a dir, ferma, que allò que deia, allò que aplicava i allò que demanava, ell era el primer de passar davant i llavors també donava confiança a tots els altres que la cosa funcionaria. Aquest, podríem dir, és l'avi que he descobert en aquest llibre de l'Eugeni Caireta, que és molt, molt interessant sobre tots els fets de la Guerra Civil a Santa Coloma. Per altra banda, també d'en Miquel Borrell hi ha la biografia de Catalunya, que en l'apartat que parla de la repressió franquista i així, és una biografia de Catalunya des de la prehistòria fins als nostres dies. Hi ha tot un apartat interessantíssim sobre la visió que té ell del franquisme i de com va anar evolucionant, no només a Santa Coloma, sinó a tot Catalunya, també. Per fer tots aquests treballs també m'ha ajudat molt l'Aida Lorenzo i l'Ester Llorenç. No sé si els coneixeu, els que heu treballat en temes de recerca, poder i història. És una persona que s'ha compromès amb els republicans que van ser represaliats i per tal de donar-los coneixement i que la gent sabés qui eren. I poder tenen una quinzena de llibres amb detalls de persones, de fets. És molt, molt, molt interessant i va ser on vaig trobar la biografia del meu avi, d'en Josep Alsina, que figura en el llibre. No la vaig voler tocar, vaig agafar aquesta, la vaig adaptar, vaig treure alguns trossos que eren molt detallats de la causa general, però la biografia d'en Josep Turon i d'en Josep Alsina és aquesta. Seguim una mica, a veure si ara mira això. Això era el meu avi, suposo que devia ser dintre la reunió de Rabassaires, és una fotografia un pèl antiga. Era més adult, que... Sí, doncs era dintre del sindicat de la Unió de Rabassaires i devien ser el temps entre el 35 i el 39, entenc. Aquí, és curiós, el meu avi va ser alcalde a Sords, llançant una moneda. Hi ha un tros aquí, verificada la tercera votació, van empatar en Falgueres amb el meu avi. Hi havia hagut dues votacions que les havia guanyat el meu avi i la tercera van quedar empatats. Aleshores van haver de llançar una moneda a l'aire i va sortir ell com a alcalde. I per tant, a partir d'aquí es va comprometre a treballar a l'Ajuntament i va estar-hi durant 2 mesos. Pel mig va voler plegar diverses vegades davant dels atropells que s'estaven fent a la gent, els revolucionaris que anaven agafant els comitès i que anaven pelant a la gent sense solta ni volta, i a ell li revoltava molt això. El Llavari, que era una de les persones també de seny de Santa Coloma, li va demanar que no, que continués, sisplau, que continués, però al cap de 2 mesos, al final li va omplir li va vessar el got i va plegar d'alcalde. Però, de fet, està en l'Ajuntament, podria estar en el... Ai, espera, que no ho això. Durant el temps que va ser alcalde va fer emissió de moneda que la va dissenyar ell. Ara se m'ha disparat tot això. Se m'ha posat l'automàtic. Això són els fets del 34, que també es va involucrar en tota la revolta que hi va haver-hi. No se m'atura.
Sí, per aquí va bé. Sí. Doncs es va veure involucrat en aquests fets i també estava compromès doncs, amb tot aquest moviment i va estar empresonat uns quants mesos, però sembla que la cosa era una mica així de passo cap amb oli, perquè eren a la presó però els anava a veure tothom i bueno, era una mica passar d'aquesta manera, no? Llavors he fet, per ser una mica més aclaridor, he fet una línia de temps des de quan ell ja havia acabat de ser alcalde i el van cridar a files el juny del 38, va estar de resoluta fins al desembre, el front fins al maig, que el van fer presoner, i llavors ja va estar al camp de concentració de Bilbao i finalment el gener el 31 de desembre del 39 entra a la presó de Girona i el febrer del 40 el condemnen a mort. Si us sembla, us llegeixo el periple que va fer des de recluta fins que va entrar a la presó. Posa el 3 de juny del 38, em presento a la caixa de reclutament, el 5 de juny ingresso en el cos de tren, a l'agost del 38 aprovo l'examen de xofre de camió, a l'octubre del 38, un dissabte, compro a la meva filla el Diccionario Enciclopédico. Va ser el seu primer sou que va guanyar com a soldat i el va invertir en un diccionari enciclopèdic per la meva mare. El 24 d'octubre ens porten a Cardedeu, el 10 de desembre del 38 anem cap a Barcelona, l'11 de desembre del 38 ens fan baixar cap a Valls, el 13 de desembre del 38 cap a Tarrés, ingresso d'infanteria al cos d'infanteria de l'exèrcit de l'Íster. El 25 de desembre del 38 em porten a Castelldans, a primera línia, pluja de canonades i bombardejos. El 28 de desembre del 38, una bomba d'aviació m'esclata a 20 passos. Tinguem-nos en compte, 25 de desembre del 38 era el dia de Nadal i bombardejaven a tort i dret les forces nacionals. El 28 de desembre, 3 dies després, una bomba d'aviació m'esclata a 20 passos. L'1 de gener del 39, a les 5 de la matinada, 6 quilòmetres més enllà de Juncosa, travesso sense saber-ho les línies feixistes, buscant la meva companyia per portar-los al menjar. El dia abans, una bala de fusell em va passar entre les cames. El mateix dia em detenen a Ulldemolins tot el dia. Em fan marxar tota la nit sense menjar res. El detenen els republicans, perquè l'havien trobat fora de la seva companyia i per tant era un fugitiu. El 2 de gener una altra vegada detingut per un altre estat major, però aquest cop en l'Íster, a Solivella. Va ser un miracle que no m'afusellessin. Hem anat fa poc amb l'Assumpta Montellà a fer la ruta que ella fa per les Terres de l'Ebre i realment quan en l'Íster trobava algú que havia deixat el fusell a 4 metres d'allà on havia de fer la guàrdia o el trobaven que sortia d'un lloc on no havia d'estar, la primera reacció era treure la pistola i matar el soldat. Fos dels seus o fos qui fos, jove, gran, tot això. Per tant, que s'escapés de la pistola de l'Íster és un miracle. Llavors seguim, el 8 de gener em porten en camió a Vimbodi i l'endemà a Barberà. El 12 de gener del 39, a les 2 de la tarda, pluja d'obusos, alguns tan a prop que vaig quedar mig cobert de terra. Mitja hora més tard, una bala de fusell fereix un company al meu costat. Hora i mitja més tard, obeint ordres del capital, la meva esquadra queda encerclada per les tropes nacionals i passem la nit amagats. El 13 de gener, un divendres, a la nit, em fan presoner a Vimbodi. El 15 de gener passem l'Ebre en barca a Faió. El 16 de gener del 39 arribem a Saragossa, nit al camp de concentració de Sant Joan. El 17 de gener del 39 ens fan pujar en tren cap al nord. El 19 de gener, a les 4 del matí, arribem al camp de concentració d'Orduña. I el 31 de maig del 39 la Guàrdia Civil em demana declaració molt correcta, sense picar-me ni tan sols amenaçar-me. Quin consol, no? No m'han picat. Aquí s'ha de dir que un dels que estaven a l'oficina dels camps de concentració d'Orduña era en Josep
en Josep Alsina, que era el seu company, que es coneixien, estava dintre dels despatxos, i ens sembla que va estar tant de temps per allà dalt a Bilbao o Orduña i voltant d'un costat a l'altre perquè en Josep Alsina anava posant papers a sota i a sobre i anava fent passar en Josep Turon, anava fent passar dies allà dalt, mentrestant no el tenien a Santa Coloma, que era on l'esperaven. Fins al final que en Josep Alsina va marxar i al cap d'un mes gairebé va arribar una notificació de Santa Coloma i el van fer anar cap allà. El 14 de juliol ingresso a la presó preventiva d'Escolapis de Bilbao, el 28 de desembre surto cap a Catalunya, el 30 de desembre arribo al Palau de les Missions de Montjuïc a Barcelona i el 31 de desembre del 39 a les 5 de la tarda entro a la presó de Girona, que és la presó del Seminari Diocesà, aquí dalt, al costat de la catedral, sabeu on és, no? La pujada de Sant Fèlix. El 10 de gener el jutge em pren declaració, el 15 de febrer em fan saber que vaig a judici l'endemà, però se suspèn, i el 21 de febrer de 1940 vaig a judici i em condemnen a pena de mort, entrant tot seguit a la nevera. El 18 de juliol afusellen un del meu judici que estava a la meva mateixa cel·la. El fet que el juliol afusellin a un del seu judici era tot un desastre, perquè volia dir que havien agafat la carpeta dels que es havien jutjat en aquell dia i els anaven cridant a tots. Per tant, a partir del 18 de juliol fins al 31 de desembre és l'angúnia total, perquè no saps si l'endemà et poden cridar, perquè ja han cridat un del teu judici i després en van cridar més. L'octubre del 40 surt commutat, és a dir, amb cadena perpètua, un que quedava del meu judici. El 13 de desembre del 40, un divendres també, surto commutat a les 11 del matí. A dintre del text veureu que ell fa força referència de dir els divendres 13 per mi són molt significatius. O m'agafen presoner o m'alliberen. Bé, només aquesta petita ressenya. Us volia fer saber també que vaig trobar aquest llibre d'en Ramon Noguera Fàbrega, escrit per la seva filla, la Maria Rosa Noguer, que són de les Planes. Aquí és detallat aquest home. Un cop va arribar a casa seva després de la guerra, no el van posar a les presons ni res, però l'any 42 ell va agafar i va començar a escriure unes memòries del que recordava. I realment, això que hem llegit aquí en dos passos, de que m'agafen a Saragossa i em porten a Bilbao, val la pena llegir el martiri que va suposar sortir de Saragossa i arribar a Bilbao, perquè aquí narra tota una sèrie de fets que són esgarrifosos. Els hi feien passar tan malament com podien i el que arribava viu, i si arribaven 3 dies sense menjar ni beure, doncs eren 3 dies sense menjar ni beure, aturats, tornant enrere, tornant endavant. En fi, si les podeu tenir, són unes memòries que valen la pena. Aquest és una mica el periple que va fer dintre del que seria la batalla de l'Ebre en aquell moment, doncs va ser els moviments que ell va fer. Abans no el van agafar presoner i llavors ja va pujar cap a Bilbao. Aquesta és la meva mare, ara en té 96, aquí en tenia 10, i aquesta persona és la que setmanalment, sense fallar ni un dia, escrivia les cartes en el seu pare. 10 anys i escriure cada dia sense faltar. Si faltava un dia era un problema perquè li fotien roba polvo. Es queixaven de dir, què passa que no vas escrit? És cert que ella en aquestes cartes explicava què és el que es feia a casa, a quin preu anaven les patates, què havien de sembrar, què no sembraven, què no havien collit, la collita que havia anat malament, si es havien de vendre una vaca per poder tirar endavant, quina vaca es vendrien, quina era la millor, i tot això li anava explicant setmana darrere setmana. Ja ens hem donat. Aquesta és ella mateixa, però aquest era l'any 40. Tornarà en automàtic. Bé, tampoc és més d'això. Aquest era el meu avi, que ja hem vist des de la portada del llibre, en Josep Alsina, que era músic, i comencen els textos escrits. Ara veuré si això puc aturar-ho.
sí que corre. Sí? Què s'ha de fer per fer-ho? Va, correcte. El vas modificant. Llavors, en Josep Alsina què és el que va fer? Va recollir totes aquestes cartes, però com ho va fer de poder-ho recollir aquestes cartes? El meu avi escrivia els textos, de fet aquí hi ha la còpia. Veieu? Estava enquadernat així, ho tenien, és un llibret enquadernat així, i hi ha els fulls, les cartes que es van escrivint, anaven passant. És un paper tipus un paper de vàter, no, perquè és una mica més gran, no arriba a ser un foli, val? Però com ho feien? Resulta que el meu avi escrivia la seva carta, no? Gairebé just quan ja el van condemnar a mort, que va entrar a la nevera, doncs va començar a escriure això i ho deixava, quan els presos de la nevera sortien en el pati del seminari, ho deixava en un racó amagat, en un lloc que es podien amagar. Hi havia un altre company d'en Josep Alsina que estava al cas del tema, recollia aquest paper, el donaven a en Josep Alsina. En Josep Alsina, si volia contestar-lo, contestava, però de les cartes d'en Josep Alsina cap al meu avi no n'hi ha cap, perquè el perill de trobar-te una carta d'aquest tipus a dintre de la nevera era afusellament immediat. I per en Josep Alsina hauria sigut el mateix problema, perquè per un tema que ja es relata en el llibre, un problema d'aquest de passar escrits d'amagat i que no d'això, el criden altra vegada a judici a ell. I sortosament se'n riu del tema, perquè va deixar que el jutge anés explicant i que l'acusaven, i quan acaba diu, jo no sé com ho veurà vostè, però jo difícilment podia fer tot això que vostè ha dit perquè jo era Santa Coloma, per tant no era a la presó. I el jutge diu que rebota els papers, diu, aneu-vos a fer punyates tots plegats, feu el que vulgueu. I se'n surten així, però realment una carta, un paperet d'aquests que passaven, que es poden veure la quantitat que n'hi havia. Mireu, això són els papers que vaig trobar i que em van fer decidir que havíem de començar a moure coses. Aquests paperets petits els havíem de buscar a dintre de la roba, a dintre dels pantalons, amb un cec dels pantalons doncs estaven allà amagats. A vegades no els trobaven i al començament els escrivien en pluma, però llavors la pluma quan rentaven la roba destenyia i els podien enganxar conforme es havia atacat la roba, per tant havia hagut algun paper per allà amagat. Quan revisaven, quan entrava la bossa de la roba a la guàrdia de la presó. Doncs d'aquests papers em van començar a trobar tot un piló i la meva mare em va dir, mira, això eren les ràdios, això eren aquestes les que ens van arribar a nosaltres, doblegades, entremig obrien les anses dels cistells i entremig ho posaven a dintre. Ell deia, amaga-m'ho com si fos una puça entremig dels plàtans. I en la fruita o el que hi havia, doncs allà dintre hi havia un paperet arreplegat, que llavors aquestes encara es veuen als cecs, es veuen allò que han estat plegats. I bueno, doncs anàvem fent i llavors quantitat d'escrits, és a dir, el que sí podem dir és que sabien escriure com ningú, perquè escriure amb lletra petitíssima, però sempre complet. Una de les coses que diu en Josep Alsina, diu en Josep Turon només hi ha una carta en la qual deixa 2 dits a baix en el fons. Llavors, totes les altres sempre eren completes de dalt a baix. I hi ha un escrit que algun dia ja ho publicarem per la família, que li explica a la seva mare com ho ha de fer-ho per escriure. Diu, tu quan escriguis ho has de fer de tal manera que sàpigues què vols dir. I quan vulguis escriure, llavors t'has de plantejar quant d'espai has d'omplir. I pots dir moltes coses dient només les 2 coses que vols, però omplir tota la carta, o bé pots dir tot el que tu necessites amb l'espai que tens. Per tant, era tot un treball que els feien fer amb aquest tema dels escrits. Aquí vaig posar una mica la distribució de les cartes a dintre del temps que va estar ell, des del 20 de febrer que va començar a escriure aquestes cartes. Cada punt verd és una carta, es veu que l'abril, maig, juny
doncs n'hi ha moltes més, i llavors ja el juliol, quan ja el criden, doncs ja s'espaia una mica més. Al novembre en Josep Alsina marxa de la presó i sortosament entremig, veieu aquí, entremig de les partitures que tenia com a músic que tocaven a dintre la presó, entre partitura i partitura hi posava un full dels escrits del meu avi. D'aquesta manera ell va poder-ho treure de la presó i va poder guardar aquests escrits. I llavors, amb el temps, va agafar màquina i va començar a escriure a màquina, i el que em va arribar a mi van ser aquests escrits fets a màquina, amb molts tatxats, moltes coses. Hi havia algunes línies que es havia traspassat d'una línia a una altra, però avui dia, com que podem escoltar el que hem escrit amb un ordinador, tu vas llegint i pots anar llegint el que tens escrit, doncs podem connectar molt més bé. Però aquesta és la feina, molt bona feina, que va fer en Josep Alsina i que va ser el que va despertar tant en Quim Torra com en Xavier Pérez, que era el responsable de l'arxiu en aquest moment. Llavors, gràcies a això, hem pogut tirar endavant. Hi ha més coses, però em sembla que si ens deixa mirar, ho mirarem, i si no, m'agradaria també poder... No ens entenem. Bé, això eren activitats que feien a la presó, capsetes de paper vernissat, paper trenat i vernissat. Aquesta és una que dediquen a la meva mare, i resulta que per curiositat un dia va caure a terra i es van trobar que darrere de les fotografies hi havia tot un escrit. És a dir, era totalment clandestí i amb nocturnitat i traïdoria, que diuen, no? Oportunitat que tenia de poder deixar un testimoni de què m'ha passat, de què m'estan fent, l'aprofitava. Aquesta és una altra que va fer per la seva fillola, i aquí l'escrit també que hi havia darrere. Aquest és un mapa de la presó que és interessant perquè es veu quina és la situació on era la cel·la de la nevera on estava ell. Aquest és el carrer que venien la meva mare i la família, passaven per aquest barri, la família de tots els presos pujaven per aquest carrer i podien veure els presos que estaven a la nevera des de la finestra, amb molt de compte que les garites que hi havia, que hi ha una garita aquí i una garita a baix, si el soldat de la garita veia que sortia algú per la finestra, li disparava i li donaven un mes de permís si el matava. Per tant, teníem molt d'interès en que ningú sortís per la finestra. De fet, un noi que li van commutar la pena de mort s'estava pentinant i tot per poder, quan el cridessin, poder sortir de la cel·la, i li van disparar un tret des de l'any i el van matar. Aquest és el memorial que hi ha just davant del seminari de Girona. Es pot veure perfectament aquella garita que dèiem del costat on vivien els guàrdies, i aquesta seria la part de la presó. Allà on estava el meu avi era aquí al costat a l'esquerra. Seria aquesta finestra d'aquí, que era allà on vivien les cel·les de la nevera, que avui dia, si no vaig errat, són els arxius del seminari. Els arxius del seminari de Diocesà. Un dia que em vaig perdre per dintre del seminari, em vaig perdre sense voler, vaig entrar al seminari i els havia demanat moltes vegades una fotografia des d'aquesta cel·la per poder veure què era el que veia el meu avi des de la finestra. Doncs em vaig trobar que aquestes finestres d'aquí estaven obertes i la classe que hi ha dalt també està oberta, que eren les classes on fa la teologia. I vam poder fer alguna fotografia d'aquí. Això són les escales de la pujada de la Llebre, que en diuen, el carrer de la Llebre. Hi ha uns 180 escalons que era el que havien de fer per poder entrar des del fons d'aquest carrer i poder veure el màxim de temps la finestra que hi havia als presos. Això seria quan entraven, allà al fons serien les finestres dels presos de la nevera. I aquesta és la visió que hi ha del carrer des de la finestra de dalt d'on estaven. És a dir, a baix no vaig poder-ho fer, doncs des de la finestra de dalt és la visió que hi ha, que gairebé havia de ser la mateixa
que hi havia. En Montmarquès em va dir que a les cel·les on estaven ells, que ell havia sigut seminarista, va ser capellà, a les cel·les on estaven ells encara es veien els barrots serrats, però que es veien els forats dels barrots que hi havia hagut de presó. Això és les muralles del cementiri de Girona, on els afusellaven i on de matinades, amb el silenci que hi havia de matinada, els presos del seminari sentien perfectament els trets que es disparaven els que havien anat a buscar el dia abans. Aquest és el memorial que hi ha en el cementiri de Girona, on hi ha els 500 afusellats que hi va haver-hi durant, em sembla que és fins a l'any 45, que hi ha l'últim afusellat, i hi ha tots els noms aquí escrits, amb el dia que els van afusellar. Quan diem que és un pagès il·lustrat, ho diem perquè per al tipus d'aficions que hi ha. Ell estava rodejat en Josep Martí Saber, que va ser un escultor important de Santa Coloma, que és aquest que porta ulleres aquí, i estava també amb en Tomàs Diví, que era un pintor molt important, es va exiliar a França i a Châteaudoun hi ha un institut que porta el seu nom i té moltes pintures a l'estat francès, fins i tot a París, a diversos llocs té molta pintura, i era el grup amb el que es movien, és a dir, hi havia pintors, escultors, estaven aficionats a l'aeromodelisme, que era el que feien en aquell moment. Van fer un model que s'hi podia sentar una persona a dintre i l'estiraven amb la moto del meu avi, l'estiraven en el camp de futbol del poble, l'estiraven per poder el fer volar. No explica com aterrissaven, potser vostè ho sap. Jo els seguia, perquè a mi no em volien, i jo els seguia. Doncs, per veure, era, per exemple, al mateix temps, quan vam parlar-ho anglès, hi ha l'associació sardanista Floricel, i és el mateix concepte. Hi ha poetes, pintors, tots s'ajunten per tal de viure la cultura. És interessant de poder-ho veure. Era inventor, va inventar aquesta màquina de sembrar patates, que alleugeria molt bé la feina. Les seves filles anaven assentades aquí, el meu pare era el que tirava del matxo, ell, el meu avi, és aquest, i amb aquesta només havien d'anar posant patates amb una corria que hi havia i anava sembrant les patates i no havien d'estar posant les patates una a una. Aquesta era la seva càmera de fotografiar. Per tant, tenia vaques, tenia llet, tenia camps, però tenia també diners per poder tenir aquestes aficions. Li agradava molt dibuixar. Aquest és un autoretrat que es va fer d'ell, un autoretrat de les seves filles, que els que les coneixem les identifiquem cada una qui són. Aquesta és una anècdota que hi ha dintre el llibre, que us recomano que la lletra petita que hi ha sota la llegiu perquè és molt interessant. És quan van acabar la presó de la Model, els van treure de la Model, es podien redimir anant a parar a un camp de treball. I ell va anar al camp de treball de Gardeny, que construïen la ciutat del Caudillo allà, en fi, van estar treballant allà, i ells s'encarregaven de recollir el menjar per als cavalls i tot, i podien sortir pel poble, i anaven i tornaven, i una vegada el meu avi va veure que hi havia una parella que portava una càmera i va dir, tu, demanem a fer una foto. Diu, no, que no porten pas cap càmera, aquesta gent, no d'això. Diu, sí, allò és una càmera. I van dir, ens podem fer un retrato? I tant que us la podem fer. I un té un parell de préssecs que havia agafat d'un camp i ensenya el parell de préssecs, l'altre es posa la boina bé, i jo em vaig treure 4 palles que portava a la cara per sortir més guapo, i llavors diu, bueno, i on anem a recollir? Diu, mira, la setmana que ve a la casa aquella blanca tindrem ja la còpia feta i podreu passar-la a recollir. O sigui que dintre del camp de treball feien una mica el que bonament volien, però bueno, ja explica més cosa, però en resum seria això. Un cop alliberat, 2 anys, van anar 2 anys després de ser alliberat, i ja va anar a Blanes amb les seves germanes, la Carme i la Maria, que són les que van fer la feinada ingent que gràcies a elles avui dia els nets l'hem pogut conèixer i hem pogut conèixer la seva història,
perquè realment és espectacular com van anar darrere de les persones. En el llibre jo no parlo en cap moment, en el moment quan parlem de qui el va denunciar o així, en cap moment dono cap nom dels que el van denunciar. En canvi, repeteixo 2 vegades el que el van defensar. Primer, els que van escriure a favor d'ell dient que no havia fet res, i llavors els que van garantir, és a dir, que deien amb el seu testimoni, es comprometien a que el que deien era veritat, i per segon cop fan el testimoni a favor d'ell. I aquí era també una sortida que van fer just quan havia acabat la presó, van anar a Farners i es havien promès que farien una peregrinació a Farners per donar gràcies de poder haver estat alliberats. I a la cinquena. Tot i així, encara amb els anys, encara havien d'anar amb el salt conduït. Aquest és dels anys 50, si no m'equivoco. 16, no, aquest és de l'any 50 o 40? Doncs havien d'anar, quan sortien, durant més de 10, quasi 15 anys, van haver de demanar salt conduït per sortir de Santa Coloma. És a dir, estaven molt controlats. Tot i així, només de sortir de la presó, ja el van fer president de la Hermandad de Agricultores i Labradores, em sembla que era el sindicat de Agricultores i Labradores, com que tenia aquests coneixements, doncs va tirar endavant. Per acabar, us volia llegir un parell de textos per veure de què va el llibre. Com anem d'hora? Les 7:58. Va, tenim més o menys, tenim una horeta, anem bé. Aquí llegirem un del 28 de març, un text, o sigui, feia un mes que l'havien condemnat a mort. S'està relativament animat perquè algú ha assegurat que sols són 4. Uns moments després s'encenen els llums. Tot seguit, el forrellat. Passos cap a la nostra cel·la. Obren. Entra l'auxiliar, excabo de corretes, amb una llista que prova de llegir. Àngel... Passen uns segons. En Sabinya entra. Pren la llista de les seves mans i llegeix. Àngel Jordi. L'interessat respon. S'aixeca, agafa un jersei, es despedeix un a un de nosaltres desitjant-nos millor sort. Surt. En Sabinya, amb veu trista, a punt d'alterar-se, diu Enric Costa. És el Tano, el gegant de Palamós, el més brut de tots. Aquest està vestit, respon, fa un pas vers la porta. Es dirigeix a un company. El meu paquet ja ho saps. Camina aclaparat cap a fora. En Sabinya segueix. Joan Corones. I es fica la llista a la butxaca. L'anomenat respon. Ja hi som. Comença a vestir-se amb gran serenitat. Diu, després de 9 mesos i mig de cel a nevera, ara han trobat l'hora. Que hagin de matar innocents. Ja vestit, agafa una pastilla de xocolata del Sarró. S'abraça i es despedeix del seu cunyat que jeu al seu costat. Es despedeix de cada un de nosaltres, que encaixem silenciosos, amb paraules d'ànim. El que es troba malament s'englota. En Corones es gira i li diu serè. No heu pas de plorar, marxa. A fi de comptes, una hora o altra havia de ser. Acaba d'acomiadar-se dels últims. I surt dient, criminals, ja els arribarà per això l'hora. Segons un que ha vist ja 10 picades, és el que ha donat proves de més serenitat. Llavors, volia llegir un que era més a prop del seu judici, però que també és colpidor, el 28 de juny del 40. Amic Alsina, ahir no vaig trobar ocasió d'enviar-te l'adjunt i he afegit lo d'ahir. Abans de tancar, en Xico ens digué que li semblava que hi hauria mal temps, agafant-nos a tots de sorpresa. Doncs estaven refiats de passar uns dies tranquils. L'imaginària d'aquesta nit és el mateix Xico. Mitja hora després ens diu que li sembla que la picada és més petita que la nit abans. I a 9:15 ens diu que són 9 i de la nostra celda 2. Avui n'hi ha 3 de nous, que pots figurar-te l'efecte que els hi fa. Un d'ells de Puigcerdà, tot el dia ha estat ajagut i el despertem a 11:15 per avisar-lo. Un altre d'anglès, oncle i padrí d'en Masó, l'ajudant d'en Carles Portell.
Està tranquil com si fes mig any que està entre nosaltres. Al meu costat jeu un que diu que és fill de Santa Coloma. Quan ha entrat a la celda semblava destarotat. Al saber la picada, sols sabia parlar de criminals, de nits terribles i molts ais i panteja. S'adorm a 11:15. A 2:15 el despertem. Està esverat. Sent trepitja al carrer i pregunta si ja els venen a buscar. Quan se'l sent entrar al passillo em pregunta si sentim quan els criden. S'estranya que no ens hi fem a cops de puny. Tanta colla els aixafaríem com si res. Pobre home, encara no s'ha adonat que és una realitat i que no somia. És així de colpidor cada una de les cartes com van passant, però també ens explica les cançons que canten. Aquest en Xico, jo li dedico un agraïment just al final del llibre i dic, tant de bo sapigués qui és per poder-li donar les gràcies, perquè està preguntant en els arxius de la presó de Girona, que tenen tot arxivat, i em diu, escolta, en Xico què? I dic, home, em demanes una cosa una mica difícil, perquè buscar un Xico a la presó l'any 40, que era ordenança, és una mica complicat. Però realment aquesta persona els hi feia la vida molt més suportable, no diria agradable, més suportable, perquè es refiaven totalment d'ell. Si ell deia bona nit i que descanseu, no passava res. Si ell deia bona nit i que descanseu, no passava res. Si els deia bona nit i tancava, ja tots començaven a preparar les coses perquè sabien que hi havia remenament. Llavors és una persona que els hi va estalviar durant molt de temps totes les angúnies de saber si aquella nit serien afusellats o no serien afusellats. És una cosa molt important. També hi ha un punt que no surt en el llibre però que rumiant-hi, és a dir, el meu avi va explicant com se senten aquestes persones. Però ens diu molt poca cosa de com se sent ell. Hi ha diversos petits moments que en parla, però esclar, com se sent ell, hi ha un dia que, per exemple, diu avui han vingut a buscar, passats ja el mes de juliol, diu jo ja tenia les espardenyes posades, perquè ja comptava que em cridarien a mi. Tot el que li devia passar per dintre perquè es posés les espardenyes per sortir ja a ser afusellat, tot el que ell va viure, els sentiments que tenia i tot això, no ens ho explica. Però hem d'entendre que són aproximadament els sentiments i el que veuen els altres, podríem dir que també es reflecteix en ell, perquè quan veu que és el moment greu, doncs es vesteix, prepara les coses, es canvia d'americana per posar-se'n una de més vella, molts es lligaven una veta al peu perquè quan els trobessin els poguessin reconèixer. En fi, hi ha molts i molts detalls que es podrien tenir en compte. I no sé, m'agradaria també, si hi ha algú que té algun comentari o algun aclariment que pugui fer, doncs també estic obert al que hi hagi. Està tot bé? Bé, doncs, llegiu el llibre, és molt colpidor. Crec que la força d'aquest llibre rau, perquè ara estan sortint 50.000 coses, molts nets com jo doncs estan traient i estirant de casa seva el que va sortint. Avui he escoltat a la ràdio mentre venia que la Sapiens, la revista Sapiens, ha fet un especial de la Guerra Civil per infants. A quart d'ESO s'explica la Guerra Civil, però és difícil saber el que passa. Ara estan fent els papers de la guerra a la Perla 29, a la sala de teatre de Barcelona. De mica en mica van sortint coses. Hi ha molts dietaris, però que jo sàpiga, no he llegit dels llibres que he anat fullejant d'aquest temps, de les presons, no he llegit cap que estigui escrit des de dintre, vivint el dia a dia des de dintre. I aquí em sembla que és on rau la importància d'aquest llibre, de poder viure el dia a dia del que es va fent i com estan passant. Els moments d'alegria, els moments que se'n foten de tots, li canten a ell, cantaven una cançó en Chico, li deien Chico, Chico, Chico de mi corazón, lléname de benzina el encendedor. I llavors un dia s'ajunten tots al voltant del meu avi i li canten Turón, turón de mi amor, que ya estamos hartos de tanto tractor. I ell estava tot el dia amb els pagesos i els tractors i les coses i explicant i parlant amb uns i amb altres, doncs li adapten la cançó i li canten amb ell.
Hi havia un altre d'allà de Sant Joan de les Abeses que escrivia obres de teatre. Avui picada i demà era l'obra de teatre que feien a dintre de la nevera. Llavors bé, penso que la força és aquesta, és poder tenir un testimoni des de l'interior de la nevera dels condemnats. Una pregunta. Que has comentat que el nom dels relators no els especifiques, no? No, hi són. És algun error, vull dir, perquè els Lorenzo, i tal, Perquè els segon foren. imposen. És a dir, en el text, en la part de l'índex a darrere, hi ha les còpies de la causa general i es poden llegir, però jo no els cito, és a dir, jo no els escric. Però algun error? No em dóna la gana. Són els que el van delatar, per tant, no m'interessen, no són els importants són els que el van defensar. I aquests sí. Ho dic perquè, jo que sé, en el cas d'en Rola, quan en Josep Benet, em penso que va ser, o en Josep Maria Figueres, ho publica el nom dels delators, doncs és una aportació que fan, diguem-ne, no ho sé, jo després el criteri que Sí. decideixes... Jo he pensat que no em feia especialment, una mica per el que ha dit en Quim Torra, els coneixem. Però després de 90 anys és un problema encara que... Mira, en Xavier Pérez, de l'Arxiu de Santa Coloma, que va ser fins ara ja en Quim Carreras, en Xavier Pérez, encara l'any 2005, em sembla que era, fa un escrit i no s'atreveix a posar els cognoms dels que surten en el text escrit. Posa el nom C. P. per no posar els noms. I jo aquí he dit que ja n'hi havia prou i que els noms, els que eren companys de celda, alguns, esclar, és molt maco quan tu ets el bo i tot va bé i tu ets el que se'n surt de les coses i el que sempre està content i el d'això. Però esclar, n'hi ha que realment estan destrossats, és a dir, mentalment estan enfonsats, els han ensorrat i aquesta gent els veus patir i surten amb el nom. Esclar, si jo fos el seu net o d'això seria colpidor també, però per altra banda és una ràbia forta que et fa néixer de veure com el teu avi que surt en els llibres de l'Ester surt publicat les activitats que havia fet i com havia treballat i d'això, el veus una persona totalment ensorrada. Llavors, esclar, no era culpa d'ells, era culpa dels que estaven fent aquesta repressió tan bèstia. Bé, moltes gràcies per haver vingut. Si sabeu d'algú que li pot interessar el tema, el dia 29 de novembre farem una altra presentació al Museu d'Història de Girona, allà a prop de la catedral. D'acord? Moltes gràcies a tots. I teniu el llibre allà, si voleu comprar o voleu trobar, Hòstia, ens hem estat...